La, mira. Com és el reial del Thor, eh? Quina olor més bona, tio, un déu. El reial del Thor, a veure qui ho passa jo, això, eh? És de veres, és de... farem el copyright ahí. Quan hi ha la competència per fer la imitació, ja té gràcia. Jo he estudiat de nit i de dia... Més de dia que de nit. Perquè a mi que l'any de cubates, saps que sí? Deixa't ambientat. Vaja, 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 que mala l'envidia.